A veure, és un espectacle molt pessimista. Llavors, jo sé que això no convida, però... Però és divertit a la vegada, que és pessimista. Hi ha molt d'humor. Nosaltres no estem intentant fer riure, però hem comprovat que la gent que ho ha pogut anar veient ara als assajos, hi ha molt d'humor dintre, un humor com molt nostre, molt de nosaltres quatre, que és un humor molt negre i pessimista. Després també penso que és un espectacle on que podrà ser agraït de veure perquè en una part de les recerques de la companyia és aquesta, deixar molta llibertat a l'espectador perquè faci ell la història, la completi, la faci anar cap on ell vulgui. Vull dir que és un espectacle super ampli on tu has de llegir-lo i no... I això és com una experiència que a vegades nosaltres ens agrada i que a vegades trobem a faltar, de que no estigui tot molt mastegadet, però també pot ser frustrant, vull dir que això, endavant. D'on surt dels intestins una soga i del cul un sac de gemecs? És una bona pregunta. Surt d'algunes lectures i de intuir aquesta preocupació general de la fi, de veure ja un teló de fons, un acabament de la humanitat o de la civilització, de com ho vulguem dir. I entorn d'aquesta preocupació d'un final imminent que veiem arribar, el que a nosaltres ens interessa molt és qui està proposant solucions, no per salvar-nos, sinó per acabar millor, per fer una bona dramatúrgia d'aquest final, no deixar-ho obert, fer un final que sigui rodonet, que sigui agradable de veure i de viure, el més agradable que pugui ser el tema de l'extinció i de la mort. I arran d'aquí i de lectures que es van creuant, vam començar a treballar sobre aquesta idea. Que aquesta fos la idea inicial no vol dir que sigui la idea que hi ha en escena, perquè, evidentment, els camins de quan t'hi estàs ficant són inescrutables i ningú ho sap. Però sí, una mica d'aquesta preocupació sobre la finitud i sobre quin és el nostre paper, què podem fer-hi. Val la pena que fem alguna cosa, potser val la pena no fer res, però... No? Sí, la cosa aquesta de ser espectadors d'un final que tothom sap que ja hi és i ja arriba, però quedar-se conforme amb, pues vamos a mirar, però és una mica el que diu el Marc, no? De quina manera ho mirem, de quina manera ens hi enfrontem, és millor quedar-nos sense fer res, formar part d'aquest final i fer-ho bonic, nosaltres desaparèixer, com una mica com es diu això, l'apocalipsis, no? Que sempre se l'ha llegit des de la ciència-ficció i com zombis i naves espacials i no sé què, com fer-ho des d'una forma més humana i terrenal i com realista de, nosaltres som quatre que ens juntem i ho veiem així, no? Ha coincidit que el tema és molt literari i que dona per fer molta xerrameca i això ha coincidit amb un moment de la companyia que és que estem, en certa manera, fent una investigació per allunyar-nos de la xerrameca, que ja n'havíem fet molta, i en un procés bastant sintètic a nivell escènic, de treballar amb idees senzilles i sintètiques, però que per senzilles acaben sent complexes. Llavors, per això diem que no... que aquest era el punt de partida, no sabem ben bé si serà l'horitzó de lectura de la gent, i tampoc ens importa massa, però... Però bé, d'aquí ha nascut. La primera lectura que vam fer va ser la nova il·lustració radical de la Marina Garcés. Va ser com el Marc s'ho va llegir i va dir, ostres, aquí hi ha algo que ara pràcticament no hi és, però sí que va ser com la primera llavoreta d'esto. I pel·lícules i així, n'hem parlat de mils d'això, d'apocalipsis, tal qual, no? Pues, quina... No sé, una que ha sortit molt esmentada durant tot el procés és Melancolia de Lars von Trier, que és com un apocalipsi humanista, no? I això, la Marina Garcés ens quedava molt l'atenció, primer perquè va succeir un fenomen amb Nova Il·lustració Radical, que és, de sobte, un llibret de filosofia era un fenomen pop, que això ja interessa molt de per si. I després que era una proposta molt contundent i una mica naïf, en certa manera, de proposar una sèrie de solucions als problemes de la praxis, almenys, no? I com fer un aproximament pamfletari, en el bon sentit de la paraula, i pràctic a com comportar-nos i com viure a partir d'aquest moment
que prenem consciència de la finitud. Arran d'això, les lectures han sigut molt assagístiques. Nietzsche. Sí, i han sigut molt sempre com per a rebatre aquest primer argument de la Marina, no? Nietzsche, que no l'hem entès en cap moment, però que és sempre bonic dir que l'has llegit. No, i sense voler et ressona. O sigui, tu estàs llegint i no entens res, però hi ha alguna cosa del teu cos que fa com... Ai, sí, sí, és cap aquí, cap aquí. Bueno, perquè és com l'altre pesat, no? El Karl Marx aquest, que com que són uns romàntics i com que s'humilien tot amb aquesta cosa del romanticisme de pues, literàriament és molt potent, perquè són idees molt complexes però expressades amb unes imatges super reconeixibles i superpotents. Mm. I això, en certa manera, és alguna cosa a la que aspirem fer, no ara, sinó d'aquí uns quants anys, perquè nosaltres són peces... clar, això queda molt malament dir-ho, però també són peces d'aprenentatge. Claro. Lo bo de tenir una companyia, en el fons, és que d'això en podríem parlar molt, però nosaltres ara aquest any fa 10 anys que fem coses plegats. I sentir-te dins d'un projecte a llarg termini amb una companyia i sentir-te que estàs desenvolupant una poètica, una estètica pròpia i que tens temps per anar testejant coses i que l'horitzó està... Jo sempre els dic, jo vull fer coses guapes quan tinc 45, 50 i 60 anys, no ara. O sigui, ara és superpretensiós fer algo guapíssim, perquè som uns mocosos que no sabem res de res. Llavors, bueno, pues, com que és un ofici, això s'ha d'aprendre, s'ha de fer d'aprenent, després de caporal o els rangos que siguin, però la pretensió és fer coses guapes quan en tingui 50, no ara. És que seria absurd pensar-ho d'una altra manera. Venim de fer Terbrota, que va ser com... Vam decidir fer-ho molt, molt de casa, amb un equip d'amics i gent propera al territori, molt, molt de Lleida. I veníem d'allò i jo crec que ens va anar molt bé, perquè pel que deia ara el Marc, d'anar descobrint i anar sabent quina és la nostra manera de fer, de crear, perquè sempre havíem agafat textos o direccions externes. I llavors, venint d'aquí, jo crec que encara ho arrosseguem una mica de voler treballar amb gent pròxima a nosaltres. Llavors, l'equip de cop és molt petit. Amb Pool No Water vam fer un equip immens i ara estem en un equip molt petit. Ja feia molt temps que volíem treballar amb el David Climent, que amb Wasted ens van ajudar amb el moviment amb los Corderos, i llavors ha sigut com una mica de realment satisfer la nostra necessitat egoista d'amb qui volem treballar, amb qui volem tenir a prop i de quina manera ho volem fer. Mm. I llavors això és també agafar la mà de la Beckett i anar juntets, perquè juntament amb Fira Tàrrega, la Sala Beckett han sigut els nostres... coixins i trampolins i no sé què més, perquè al final han confiat sempre des de fa 10 anys que vam començar a fer això i des de molt al principi ja els hem tingut.